tornat a la Biblioteca Vapor Badia de Sabadell. Avui us hem preparat un altre conte des del sofà. El conte que explicarem avui es diu 7 ratolinets cecs d'un autor que es diu Ed Yong. Preparats? Comencem! Hi havia una vegada 7 ratolinets cecs que vivien al costat d'un llac. Aquests ratolinets, com que eren cecs, no hi podien veure, però sí que podien olorar, podien tastar i podien tocar. Els ratolinets, que eren molt curiosos, un dia van anar al llac a beure aigua i es van trobar amb una cosa molt estranya. «Què és això? Què és això?», van cridar espantats els ratolinets i van marxar corrents cap a casa seva. Però com que eren molt curiosos, el dilluns el ratolinet de color vermell va anar a investigar. Va tocar per aquí, va tocar per allà... Ja sé el que és! Va anar corrents a veure els seus amics i els hi va dir: «Aquesta cosa tan estranya és una columna». «Una columna?», van dir tots els seus amics. «No, no, no, no et creiem». Així que el dimarts el ratolinet de color verd va decidir anar a investigar. Va tocar per aquí, va tocar per allà... Es va espantar i va marxar corrents a veure els seus amics. «Escolteu, escolteu, que ja sé el que és! Aquesta cosa tan estranya és una serp i m'he espantat molt perquè era molt flexible». «Una serp? No, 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 no et creiem». El dimecres el ratolinet de color groc va decidir anar a investigar. Va tocar per aquí, va tocar per allà... Ui! M'he punxat! Va marxar corrents a veure els seus amics i els hi va dir: «Aquesta cosa tan estranya no és una columna, no és una serp. Sabeu el que és? Una llança. Vigileu perquè jo m'he punxat a la punta de la pota». «Una llança? No, no, no». Els ratolinets no se'l van creure. Així que el dia següent el ratolinet de color lila va decidir anar a investigar. Va tocar per aquí, va tocar per allà... «Que és alt, això!», va dir. «Gairebé cau avall». Va marxar corrents a veure els seus amics i els hi va dir: «Vigileu, aquesta cosa tan estranya és un penya-segat. És molt ample, molt alt i gairebé caic cap avall». «Un penya-segat? No, no, no». Els amics ratolinets tampoc se'l van creure. Així que el dia següent el ratolinet de color taronja va decidir investigar. Va tocar per aquí, va tocar per allà... De sobte, un vent molt fort li va començar a desendreçar els bigotis. «Però què és aquest vent?», va marxar corrents i els hi va dir als seus amics: «Escolteu, escolteu, que ja sé el que és aquesta cosa tan estranya. És un ventall, perquè et pots ventar quan tens calor, és molt fresc». «Un ventall?», van dir els amics ratolinets. «No, no, no, no et creiem». Així que el dia següent, el dissabte, el ratolinet que feia 6, el de color blau, va decidir anar a investigar. Va tocar per aquí, va tocar per allà... va pujar cap amunt... «Em sembla que ja sé el que és». Va marxar corrents a veure els seus amics i els hi va dir: «Escolteu, escolteu, que ja sé què és. Aquesta cosa tan estranya és una corda, perquè pots pujar cap amunt, és molt divertit». «Una corda?», van dir els seus amics. «No, no, no, no és una corda, és una columna». Que no, que és una serp», va dir el ratolinet verd. Que no, que és un penya-segat». I el taronja va dir: «No és veritat, és un ventall». Que no, que és una llança, que no us en recordeu, que m'he punxat a la punta de la pota», va dir el ratolinet groc. No es posaven d'acord. Uns deien una cosa, els altres deien una altra, i no paraven de discutir. Al final el ratolinet de color blanc va dir: «Prou, s'ha acabat, vaig a investigar». I se'n va anar a investigar. Es va acostar molt, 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 a poc, aquesta cosa tan estranya i va començar a investigar. Va tocar per aquí, va tocar per allà, va pujar amunt, va baixar avall i quan ja havia investigat bastant es va adonar que aquesta cosa tan estranya era
totes les coses que havien dit els ratolinets. Va trobar la columna, va trobar la serp, va trobar el ventall, la llança, el penya-segat i també va trobar la corda. Però si juntava totes aquestes coses, era una altra cosa, aquesta cosa tan estranya. Vosaltres sabeu quin animal és aquesta cosa tan estranya? L'heu endevinat? És un elefant! Els ratolinets, quan van saber que aquesta cosa tan estranya era un elefant, van anar corrents i van començar a investigar. Van tocar per aquí, van tocar per allà, van pujar, van baixar, i és veritat, es van adonar que l'elefant tenia totes les coses que el ratolinet blanc els hi havia dit, perquè en realitat la columna era la pota. La serp era la trompa. I la llança? Clar, la llança era l'ullal. I el penya-segat era el cap de l'elefant, que és molt ample i molt alt. I el ventall era l'orella, perquè les orelles dels elefants fan molt bé quan fan així. I la corda què era? Esclar, era la cua de l'elefant. Quan tots els ratolinets ho van investigar, es van posar d'acord. És veritat, és un elefant. I gràcies al que tots havien descobert, es van posar d'acord i ja mai més des d'aquell dia van tornar a discutir. I conte contat, el conte dels ratolinets cecs s'ha acabat. Esperem que us hagi agradat molt aquest conte des del sofà. Ens veiem un altre dia. Adeu!